Terror a Molins de Rei. Les populars 12 hores de terror d'aquesta localitat es van transformar en el Festival de Cinema de Terror que enguany arriben a la seva 26a edició. Per conèixer el seu programa, hem entrevistat a un dels seus organitzadors. Les bones tradicions no es poden perdre, sobretot si aquesta tradició consisteix en espantar a la gent i fer-los aixecar de la butaca del cine a base d'ensurts. Per això Molins de Rei continua programant any rere any les 12 hores més mítiques de la història de les 12 hores de terror. 26 anys espantant el personal. A les últimes edicions el festival ha crescut i ara, a banda de la tradicional marató de dissabte a la nit, s'hi han afegit nombroses activitats paral·leles. Al principi eren 16 hores de cinema de terror. Es va quedar amb aquestes 12 hores de cinema de terror, que era una manera d'engrescar la gent que li agradés el cinema de terror a Molins de Rei, i una colla d'amics el que van fer és una marató per passar un cap de setmana de pel·lícules del gènere. Això ha anat evolucionant i des d'ara fa pràcticament 7 anys s'ha convertit en el que és un festival de cinema de terror i gore, en el qual, a banda d'aquestes 12 hores de cinema de terror, s'ha incorporat una secció competitiva de curtmetratges de terror i gore, que són, juntament amb les 12 hores tradicionals que s'han mantingut com en els seus orígens, l'altra activitat forta d'un festival que també té seccions paral·leles, que té taules rodones al voltant del gènere i que té activitats interactives perquè tot aquell espectador amant del gènere pugui vibrar durant els dies del festival. Els curtmetratges competiran per 4 suculents premis. En conjunt, Molins dona 3.000 euros en guardons. La secció oficial de curts és una de les 2 seccions fortes del festival. L'altra, com dèiem, és la de les 12 hores de terror, algunes preestrenes exclusives i també una pel·lícula sorpresa. No atacan nada que sea más grande que ellos. ¿Cuánto mide el barco? Lo suficiente. Doncs bé, la programació de les 12 hores d'enguany, d'entre altres, inclourà la pel·lícula Rogue, que és aquesta pel·lícula terrorífica amb cocodril de protagonista i que, d'entre altres, inclou la interpretació de la Radha Mitchell, l'actriu australiana que es va fer famosa per la Melinda i Melinda del Woody Allen. I a banda d'aquesta novetat de luxe, també recuperarem pel·lícules ja estrenades comercialment, però que d'alguna manera els hi donarem una segona oportunitat, potser no van tenir les estrenes que es mereixien, i d'aquesta manera podrem recuperar 28 setmanes després, la pel·lícula del Juan Carlos Fresnadillo, que és la continuació de 28 dies després de Danny Boyle, que a més ens va molt bé pel lema d'enguany del festival, i també, entre altres, recuperarem Wolf Creek, una pel·lícula potent, duríssima, al qual jo crec que el públic es quedarà prou impactat i recuperarà una pel·lícula que potser en el moment de la seva estrena no van tenir temps de poder assaborir. Cada edició, Molins dedica el seu festival a un element o característica del cine de terror. Aquest any, aprofitant l'Oscar que es van endur David Martí i Montse Ribé de DDT per El laberinto del fauno, l'estrella seran els efectes especials de maquillatge. El dissabte 10 de novembre al matí correrà molta sang artificial i làtex per Molins. DDT és efectos especiales. Mucho amor. I enguany aquest lema és els efectes especials de maquillatge, una mica en honor a una molinenca guanyadora de l'Oscar l'any passat, que va ser la Montse Ribé, que a través, juntament amb en David Martí i la seva empresa DDT, com bé sabreu, va guanyar l'Oscar al millor maquillatge pel laberinto del fauno, i aleshores, com que la Montse Ribé l'any passat va formar part del jurat del nostre festival, hem considerat que és una mica el fet de retre homenatge a aquest Oscar i, per extensió, una mica tots aquests professionals dels efectes especials de maquillatge. Per tant, una mica la programació d'enguany tindrà un protagonista evident que seran els creadors d'aquesta feina artesana que suposa el maquillatge d'efectes especials. Halloween i Tots Sants tenen la seva extensió a Molins de Rei del 8 a l'11 de novembre. Per començar a fer boca, el festival ha programat una sessió especial aquest divendres dia 2 amb la projecció del clàssic de Robert Mulligan, El Otro, en una còpia restaurada. Per més informació podeu visitar la web dels Pèls de Punta, terrormolins.com.